Penso que Camins de Fauna el que pot aportar és una part important de coneixement d'un fenomen que realment desconeixem o que no tenim ben reportat a l'estadística d'accidents. No sabem quina importància té, no sabem quant de mal representa aquest fenomen, però el primer pas és conèixer-ho. Conèixer-ho seria molt car si ho haguéssim de fer pagant a gent que anés a buscar cadascun dels casos. Una manera o la manera més barata d'aconseguir aquesta informació, d'aconseguir saber on passen els animals i on interseccionen amb les vies, és precisament utilitzar la gent mateixa, la gent que té ganes d'estudiar això, els col·legis o qualsevol altra persona que estigui interessada en la vida dels animals i els seus desplaçaments. Utilitzar tot això és una cosa que es fa molt en altres àmbits i potser aquí seria una gran idea fer-ho i em consta que aquest Camins de Fauna ho fa. Pel que fa als llocs on esperem que puguin haver-hi problemes d'aquest tipus, són totes aquelles carreteres segurament secundàries on queden prop de llocs salvatges o de muntanya, perquè l'animal o els animals més conflictius en aquest aspecte són els animals ja de pes, els que tinguin un cert pes. Els herbívors són una mica grossos, com són els porcs senglars o fins i tot els gossos, els cabirols, o les cabres hispàniques, que també n'hi ha. Per tant, cal una especial atenció i també són els llocs de més turisme i on més gent pot anar i per tant més gent pot col·laborar amb el projecte. Quant a la transparència de les dades, a posar les dades recollides per tothom, posar-les a l'abast d'internet i de la població en general, és una de les millors idees, és un concepte bastant modern, que el propi Servei Català de Trànsit ho farà amb altres estadístiques, ja ho està fent amb altres estadístiques, les posa a disposició per a ser investigades per qualsevol persona i realment és la tècnica que avui en dia hem de fer, compartir el saber i cooperar amb el seu treball i amb el seu coneixement.